La tardor de 1933, el cap del govern, Manuel Azaña, va dimitir i el president de la República, Niceto Alcalá Zamora, va convocar noves eleccions per al 18 de novembre. Les eleccions generals van comptar amb la novetat que les dones van tenir l'oportunitat de votar per primer cop en la història d'Espanya. El resultat va ser la victòria dels partits del centredreta, inaugurant 2 anys de govern conservador que passarien a la història amb el nom de Bienni Negre, encunyat, lògicament, per les esquerres. Dues forces polítiques van sortir com a vencedores de les eleccions de 1933, el Partit Radical d'Alejandro Lerroux i la CEDA, la Confederación Española de Derechas Autónomas, de José María Gil Robles. El president de la República, Alcalá Zamora, va confiar la formació del govern als radicals de Lerroux. El Partido Radical, però, tindria el suport dels monàrquics i de la CEDA. Tot seguit es va començar la liquidació de la feina feta al període reformista. D'aquesta manera, el govern de Lerroux, amb el suport de la CEDA, va paralitzar les reformes de l'anterior govern del bienni reformista i va iniciar un projecte de reforma de la Constitució de 1931. En quant a la liquidació de les reformes, la seva primera mesura va ser aturar la reforma agrària. Va fixar-se la devolució de terres a la noblesa, va anul·lar-se la cessió de les propietats mal conreades, va desposseir-se dels drets d'uns 100.000 pagesos que s'havien assentat en grans latifundis andalusos, etc. Igualment, el govern va intentar contrarrestar la reforma religiosa mitjançant l'aprovació d'un pressupost de culte i clergat. I també va posposar-se el programa que preveia la substitució de les escoles religioses per escoles laiques. En relació a l'exèrcit, va aprovar-se una amnistia pels revoltats que s'havien sublevat juntament amb el general Sanjurjo l'agost de 1932 i es van alentir i retallar els traspassos de competències a la Generalitat de Catalunya. Aquest gir conservador i la paralització de les reformes van comportar una radicalització de les posicions dels partits d'esquerra, que van defensar la revolució social, tot apropant-se a posicions anarquistes. Com a conseqüència, una proliferació de vagues i conflictes van esclatar arreu del país al llarg de 1934. Davant aquesta mobilització obrera, la CEDA va reclamar a l'executiu radical de Lerroux una acció repressora més contundent en qüestions d'ordre públic i va exigir participar directament en el govern, fent servir l'amenaça de retirar el seu suport parlamentari. Lerroux va haver de cedir davant aquestes pretensions de Gil Robles i el 5 d'octubre de 1934 va atorgar 3 ministeris a la CEDA. Els partits d'esquerra van interpretar l'entrada de la CEDA al govern com un camí obert cap al feixisme i no van trigar en reaccionar, donant lloc al que coneixem com la Revolució d'Octubre de 1934. L'endemà mateix va esclatar una vaga general per impedir la consolidació d'aquest nou govern. Aquesta vaga general va esdevenir a tota Espanya. El moviment va fracassar per la manca de coordinació i per la resposta contundent del govern que va decretar l'estat de guerra. Però els esdeveniments van assolir un relleu especialment greu a Astúries
i a Catalunya. Anem per la Revolució d'Astúries. L'octubre de 1934, els miners asturians van protagonitzar una revolució social fruit de l'acord previ entre anarquistes, socialistes i comunistes. Columnes de miners armats van ocupar els pobles de la Conca, van prendre gran part de les casernes de la Guàrdia Civil i van substituir els ajuntaments per comitès revolucionaris. Els miners, disposats a defensar la revolució van posar setge a la ciutat d'Oviedo i van enfrontar-se amb les forces d'ordre. Per tal de reprimir la revolta, el govern va enviar la Legió, comandada pel general Francisco Franco. La resistència dels prop de 30.000 miners asturians va perllongar-se durant 10 dies. Finalment, la contraofensiva del govern republicà va aconseguir la rendició dels insurrectes després de la intervenció de l'exèrcit i d'una duríssima repressió. Més de 1.000 miners van morir en la Revolució Asturiana, molts com a conseqüència d'execucions sumaríssimes. Els fets del 6 d'octubre a Catalunya. El 6 d'octubre, en declarar-se la vaga general revolucionària contra el govern, Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya, va declarar l'estat català dins la República Federal Espanyola. A més, Companys va instar els dirigents antifeixistes a establir un govern provisional de la República a Catalunya amb l'espera del triomf de la vaga general. L'estat català, però, va durar només 10 hores. El moviment català va quedar aïllat i sense suports. L'exèrcit va sufocar ràpidament aquest aixecament i va ocupar els punts neuràlgics de Barcelona sota el comandament del general Batet. Sense possibilitat de victòria, el govern de la Generalitat i el de l'Ajuntament barceloní van rendir-se. Els caps de la revolta, encapçalats pel president Companys, van ser empresonats, jutjats i condemnats a 30 anys de presó, mentre que l'estatut era suspès. Amb tot això, es van produir casos de corrupció, com per exemple un d'ells va ser l'escàndol del cas del Estraperlo, que van esquitxar a Lerrouche i als seus seguidors. L'aliança entre el Partit Radical i la CEDA va quedar desfeta. En aquesta situació de crisi, al desembre de 1935, Alcalá Zamora es va decidir a convocar noves eleccions per al mes de febrer de 1936. Arribaria el triomf de les esquerres unides en el Front Popular.